M'ha fet gràcia el comentari que ha fet vostè, senyor Ibáñez, quan parlava que aquests eren uns pressupostos de l'autoconsum. Vostès estan per a parlar dels pressupostos de l'autoconsum, senyor Ibáñez, amb els 20 anys de gestió del Partit Popular, amb uns pressupostos que en moltes ocasions han estat saquejats? També hem pogut observar, a més, com han tractat de ressuscitar tímidament aquest discurs aplanista de rivalitat entre valencians i alacantins. Al contrari, que els seus nous aliats polítics, a nosaltres no ens fa cap por assumir la pluralitat existent en la nostra societat. I en mi trobarà una defensora de les distintes formes de sentir-se valencià o valenciana, siga la oriolana, a la alcoiana, a la de Mosera o la bunyalenca. I això no lleva que puguem anar tots a una veu. No facin més discurs de la confrontació, que els perd la boca. Venen a donar-nos lliçons de provincialisme, els que encara no han aprovat ni un sol euro en la Diputació d'Alacant per a la Dana. Ni un sol euro. I la realitat és que vostès van a votar en contra d'uns pressupostos que augmenten les inversions a les comarques alacantines un 18,1%, un 2,3% més del nostre propi pes poblacional.